Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. En aquest matí de dilluns obrim la segona part del programa, avui en el temps de l'entrevista, per parlar de política, per repassar l'actualitat política municipal i en clau electoral, en clau del 2023, avui per conversar amb l'alcaldable del Partit dels Socialistes de Catalunya aquí a la ciutat de Tarragona, Rubén Viñuales. Senyor Viñuales, molt bon dia. Molt bon dia, Ricard. Serà la tercera vegada que es presenta com a cap de llista a les eleccions, dues com a ciutadans, ara com a Partit dels Socialistes de Catalunya. Què creu que aporta de nou a l'electorat tarragoní? Bueno, espero que puguem aportar projecte, que és el més important. Al final, les persones som absolutament secundàries. El projecte, que és el que ens ha de superar per elevació. Molt d'esforç, molt de treball, il·lusió, també. Regeneració, en quant a la forma de veure la política municipal, intentar pensar en gran, com una gran capital que hem de ser. Com la capital de la segona àrea metropolitana de Catalunya, que no és poc, que no és dir poc, i en això crec que podem ajudar. Ara li preguntaré per les línies generals, pels objectius, per les prioritats que té com a cap de llista, tenint en compte això, que tenim encara un any de recorregut, però en qualsevol cas val la pena recordar a les persones que ens estan escoltant i veient que Rubén Viñuales, clar, substitueix Josep Félix Ballesteros com a candidat a l'alcaldia de Tarragona, Ballesteros que va ser alcalde durant 12 anys a la ciutat. Un polític que, per cert, serà jutjat pel cas Inipro, no sabem encara la data. Creu que això pot ser una llosa per la seva candidatura? Miri, nosaltres, amb el tema d'Inipro, el primer de tot és defensar la innocència dels nostres companys i companyes, un absolut compromís amb la presumpció d'innocència. Jo, com guanyo la vida d'advocat, sé el que significa això, no la pena de banquillo, que li diuen. Moltes vegades acaben una absolució i qui li torna, no? Aquestes persones, aquest temps. Ara mateix, per exemple, hi ha dos persones de l'actual equip de govern d'Esquerra imputades, investigades, i això no significa que siguin culpables de res, ni molt menys, no? Clar, crec que al final del que es tracta és de respectar un dels principis bàsics de la nostra democràcia, que és la presumpció d'innocència. Hi ha un any per davant, evidentment, com qualsevol cap de llista aspira a guanyar les eleccions. Recordem que el PSC ja va guanyar les eleccions el 2019, tot i que no va poder formar govern. En aquestes eleccions, i tenint en compte que vostè ve de Ciutadans, aspira precisament a agafar els votants, els seus votants de fa 4 anys, o de fa 3 anys, millor dit, del 2019? Nosaltres el que aspirem és a que ens voti tothom. I no mirant qui has votat abans. Al final, el vot es cedeix, no es dona, no?, com si fos un acte notarial per tota la vida, ni molt menys. I el que creiem és que ens hauria de votar tots aquells ciutadans i ciutadanes de Tarragona que tenen clar que volen una ciutat millor, que volen un projecte engrescador, un projecte il·lusionant, un projecte, com et deia, que pugui portar la nostra ciutat al lloc on mereix i com creiem de manera humil però ferma que pot arribar a Tarragona. I no ens limitem a que ens voti només un electorat o un altre, sinó que ens votin persones, no?, que al final és l'eix sobre el que ha de gravitar tota la política i més encara la política municipal, que és la més propera. De moment encara queda un any de mandat. Vostè té la intenció d'alguna manera d'intervenir o de coordinar-se amb els regidors del grup municipal socialista en aquest any que queda per davant? Sí. De fet, ja ho fem. Òbviament, màxim respecte a l'autonomia, no?, del grup municipal, però és innegable que tots treballem en un mateix projecte i estem molt alineats. La visió de com s'ha de gestionar tot i com hem d'intentar també ser una oposició responsable. Això significa que no s'ha de votar que no a tot, ni molt menys. S'ha de votar que no allò que creiem que no és bo per Tarragona i s'ha de votar que sí allò que creiem que és bo per Tarragona. I sí, ens coordinem i tenim la sort de tenir un grup municipal amb gent molt preparada. Algunes d'aquestes persones del grup municipal formaran part de la seva llista electoral? Sí, sens dubte. Berni Álvarez i Sandra Ramos, per exemple? Sí, són persones molt importants. A part, és que són molt bons, és que ho fan molt bé. Però no només això, nosaltres no ens tanquem a res. El tema de les llistes, que puc entendre que sigui una dels temes, no? I òbviament és important, no ho nego. Però també és cert que falta un any, que ara estem treballant el programa, ja tenim un procés intern fet, farem aquest procés extern durant aquest trimestre que ve, i jo crec que ara és el moment del projecte, més que de les persones. Arribarà, òbviament arribarà. Doncs parlant del projecte, aquesta il·lusió de la que parla, en què es basa, és a dir, en què es tradueix? Sí, mira, el tema, la il·lusió és un concepte quasi bé filosòfic, no?, enfront de la vida, però sí que és veritat que moltes vegades s'ha de sustentar en elements objectius. Aquests elements objectius que nosaltres treballem és, el primer de tot, Tarragona és una ciutat que té moltes possibilitats, és molt atractiva per generar riquesa, però moltes vegades troba traves. La primera trava és, a vegades, l'Ajuntament mateix.
les traves burocràtiques. Nosaltres ens proposem, de veritat, començar la reforma de l'administració local. No pot ser que tinguem uns terminis per concedir una llicència de mínim 8 mesos. Això tira cap enrere a les empreses. Hi ha molts sistemes. Hi ha un sistema que fan a València, que, per exemple, les llicències és el col·legi oficial, el COAT, el que fa el projecte, no? L'administrat ho paga allà. Llavors, triguen molt poc, setmanes, en fer-ho, ho porten a l'Ajuntament, i l'Ajuntament fa aquest control ex post, no? Controla i ho visa. Clar, aquí ens estem estalviant mesos i mesos, i fins i tot anys, que triga una llicència en ser concedida. Després hem d'intentar aprofitar també totes les oportunitats que tenim i que l'Ajuntament actualment no està aprofitant. Crear un departament exclusiu de fons europeus és un gran què, perquè cada any es deixen de donar un munt d'ajudes europees perquè no se saben fer, o ni tan sols es té coneixement de que es pot arribar a tenir, no? I Tarragona podria tenir molt. Després, facilitar la cultura, el turisme, el comerç. El turisme, per nosaltres, ha d'estar molt unit al patrimoni. El patrimoni de Tarragona ja és un fet diferencial en si mateix. Jo no em deixa de sorprendre com moltes vegades no es parla del patrimoni de Tarragona com un eix de generador de riqueses. Només es parla com si consumís recursos. És absurd. Matarien les altres ciutats per tenir el que tenim nosaltres. L'única ciutat conjunt patrimoni de la humanitat de tota Catalunya. Que ho torno a dir, no és dir poc. Hem de generar riquesa per això, però ha de ser una experiència. Tenim un concepte decimonònic del nostre patrimoni. No és atractiu, no hi ha experiències. El turista, el visitant, vol experiències. Hem de fer mappings, hem de fer recreacions, hem de pensar en el projecte de Colònia Tàrraco, aquesta recreació amb actors, olors, menjars de la Tàrraco del segle I després de Crist, que podem fer, fins i tot la ubicació ja estava prevista, al Palau de Congressos, al pavelló. Hem de pensar fins i tot en crear una galera romana al port de Tarragona perquè sigui visitable. Hem de generar Tàrraco Viva que es doni a conèixer, generar algun format més gran dintre de les activitats de Tàrraco Viva, que són petits formats, però que per les masses no acaba, no, de tenir un projecte, menys la lluita de gladiadors, no? Però tenim l'amfiteatre, doncs, que ara mateix està en obres, no? Clar, hem d'intentar pensar això. Això ens pot generar comerç. Hem de pensar en els creuers. A mi que vinguin turistes perquè sí, però no deixin diners, a mi no em val. Perquè ens consumeix recursos. Això no pot ser. Ha de generar riquesa. Tot el tema que, per exemple, i això també s'ha de dir, els corporative games. Ha hagut aquests dies, hi ha hagut un aquí de l'IPA, no? Dels policies de futbol, si no tinc mal entès. Aquestes coses generen riquesa, no? Hem d'intentar també créixer com a ciutat. De veritat, Tarragona és de les ciutats de Catalunya que té més capacitat de créixer i que menys creix. Uh-huh. El PP10, per exemple. Doncs mira, ara que diu el PP10, és que li anava a preguntar, aleshores, des del punt de vista de model de ciutat d'urbanisme, no? Tenint en compte que s'ha de debatre el POM, vostès què proposen? És a dir, quin plantejament tenen? Fins a quin punt ha de créixer o no la ciutat? La ciutat ha de créixer de manera sostenible. És absurd, uns creixements urbanístics desmesurats. Això no té cap sentit. De fet, la pròpia Generalitat ja ens obligava, ens deia, que havíem de generar unes 200 vivendes l'any. No s'ha fet. El PP10, que sí que serà un creixement que el govern de Ricomà volia aturar i no el va poder aturar, només això ja serien 440 vivendes de protecció oficial. Vivenda pública protegida, 440. Quan s'ha fet a Tarragona, això? Qualsevol persona que vulgui venir a viure a Tarragona, el que es trobarà és, primer, que no hi ha oferta de compra o a uns preus molt elevats, però de lloguers que no n'hi ha. No n'hi ha lloguer. Llavors, com volem ser una ciutat universitària? Com volem ser una ciutat si no tenim oferta de vivenda? La gent marxa. La gent dels barris del centre marxa a Vilaseca, marxa a Salou, marxa a Torredembarra, marxa a tot arreu. Per què? Perquè aquí no té possibilitats. A part, la manca d'oferta de vivenda nova encareix l'existent. Clar, són faves comptades amb això, no? Jo crec que hem de créixer, per suposat, però no ha de ser tampoc un creixement tot de cop, no? Jo penso que la Vall de la Rabassada va trigar 30 anys en acabar de fer-se. Un únic projecte, però va trigar 30 anys en fer-se, no? I sobretot hem de pensar en un urbanisme que sigui mediambientalment sostenible. Jo penso, per exemple, en Horta Gran. Per mi Horta Gran ha de ser el gran centre del parc que uneixi Ponent amb el centre de Tarragona, amb un altre pont, i que uneixi amb Parc Francolí, un parc absolutament infrautilitzat per activitats culturals, lúdiques. Falten molts espais per les famílies. Potser jo, perquè ho he vist, no en primera persona, però m'ho diuen molts pares i mares. És que no hi ha espais per les famílies.
família. Tenim l'anella mediterrània, que té un espai que podria haver per pícnics. Tenim la Quinta Sant Rafael, tenim molts espais que, òbviament, doncs, es podrien utilitzar d'una manera molt més eficient. Mm-hmm. I en aquesta línia d'urbanisme diu, a l'Horta Gran un gran parc que uneixi el centre i Ponent. Mm-hmm. I, per exemple, en matèria d'urbanisme, vostès són partidaris d'un polígon com el de la Budellera? Que en la Budellera, el que passa és que jo no vaig arribar a veure el projecte definitiu. Es va dir que, en principi, amb un únic... Però li pregunto d'una altra manera. Sí. La ciutat ha de créixer cap allà, amb noves urbanitzacions, com la Budellera? Bueno, sigui com sigui, més enllà de les característiques concretes del projecte. És que les característiques concretes és el que determina donar una opinió sobre això, no? Jo crec que la ciutat ha de créixer, i no ha de créixer només cap a Ponent, és absurd. Jo aquest concepte de ciutat donut no el compro, no el compro. Ho sento, no el compro. Però és que hi ha molts polígons. Tenim terres cavades, per exemple. Terres cavades, qualsevol persona que camini veu que la ciutat abraça tota aquella zona, no? Que hi ha... I seria un creixement natural de la ciutat, però també on està l'actual pàrquing dissuasori del cementiri, tot aquell polígon, també hi ha un pla per créixer per allà, no? I a més ens donaria una altra sortida d'aquesta ronda de dalt que ha de ser l'autovia. És que hi ha moltes maneres de créixer. I per tant, vostè seria partidari d'abans prioritzar creixements per aquesta zona de propera al cementiri de terres cavades? Jo crec que terres cavades, que ha estat com una mica sempre agafat, no? Històricament, a mi em sembla que és una zona que de manera natural demana que creixi la ciutat. Sí. Mm-hmm. Sobre grans edificis buits, una qüestió històrica, podríem dir, de la ciutat, totalment alguna proposta en concret? O, per exemple, al Banc d'Espanya ja li sembla bé el projecte que, per cert, va impulsar el govern de Ballesteros en el seu últim mandat, i sobre temes de Tabacalera, Sabinosa, algunes propostes en concret? Sí, Banc d'Espanya. Jo sempre he dit que a Tarragona hem tingut un problema històric, que és que no s'ha fet res perquè tothom volia imposar la seva idea. És una errada. Hem de ser més possibilistes, hem de ser més pragmàtics. Banc d'Espanya hi ha un projecte amb uns fons europeus que estaven concedits de més de 2 milions d'euros que l'actual govern ha perdut, ara vol optar a uns altres fons, que es faci. Que es faci. Lo important és que es faci alguna cosa. Encara que no li agradi gaire. Encara que no sigui... Per la cara que posa. Encara que no sigui lo ideal. Vull que es facin coses per això, perquè hem de ser pragmàtics. I, escolti, tot és millorable, un cop està fet, tot es pot anar a millorar, no? Però si no tenim un paper sobre el que treballar, llavors sí que és impossible. Tabacalera, jo tenia clar que havia d'anar a la Ciutat de la Justícia, me semblava que era molt eficient, era un edifici públic, es podria obrir també a la ciutadania. És un servei públic, la justícia? La gent no ho veu, però és un servei que dona pau social, ahir és nada, el que dona la justícia, però no ha volgut. En principi demanaven uns metres, a Ricomà no els hi volia donar, després, quan ja els hi donava, aquella gent va dir, doncs no, ja el fem on fa 20 anys ja van dir que ho farien, no? És una llàstima, però no renunciem, no renunciem. No renunciem a que pugui ser un espai on hi hagi la biblioteca nova, que sigui un espai on pugui haver una activitat cultural, ja sigui museística o d'un altre tipus. Avui hi haurà un anunci important a Tarragona per part del Ministeri de Cultura i de Turisme. Molt important. Amb una inversió molt important del govern de Pedro Sánchez a Tarragona. Molt important. I d'àmbit cultural. Aquestes coses nosaltres no hi renunciem, i matxaquem, i apretem, i sempre hi estem darrere, no? I gràcies a Déu sempre trobem una resposta positiva a l'altra banda, en aquest cas amb el Ministeri del company Miquel Iceta. No renunciem. Sabinosa té un problema. És que si has de modificar els usos, has de demanar informes. Llavors, Protecció Civil el que et diu és que, com hi ha la via del tren on passen mercaderies perilloses, que passen des del segle XIX, com es va fer a Flix, la primera planta química, no?, que ja passen per Tarragona, no? Però et diuen que no. Però si no canvies l'ús, ja podries fer alguna cosa. És a dir, ara mateix podríem fer un hospital infantil a Sabinosa, però no podríem fer un hotel. A vegades la llei, doncs què vols que li digui? No té massa sentit. Vostès que serien partidaris de fer allà? Nosaltres, el primer de tot seria obrir el ventall de possibilitats i escoltar a veure qui voldria venir. Si vol venir, per exemple, a una oficina estatal que està ara descentralitzant i vol venir aquí, la d'intel·ligència artificial, per exemple, que ja li avanço que és una cosa que volem demanar, que a Tarragona vingui l'oficina estatal d'intel·ligència artificial, Sabinosa podria ser un lloc ideal, per exemple.
o si vol venir Ferran Adrià i fer l'escola gastronòmica, tal, pues, escolta, parlem-ne, no? Però primer hem de tenir les opcions. L'espai de la Savinosa, del Preventori, és un espai únic, únic, privilegiat. Home, no sé, tancar-nos nosaltres, que els polítics sabem no res, el que volem, el que hem de fer és ajudar els polítics a que la gent que sí que en sap, la gent que té ganes de donar idees, d'invertir, que ens proposi, i es veurà, no?, quina és millor per tots, pel territori. Però, home, Savinosa, que ja hi havia un pla fet que va votar a favor el senyor Ricomà, i quan arriba d'alcalde ho atura... De qüestions concretes ja tindrem temps de parlar, perquè encara falta un any per les eleccions. Però precisament en aquest camí fins a les eleccions del 2023, vostè ha dit que els socialistes creu que han de fer una oposició responsable. Així ho han fet precisament en alguns moments aquests darrers mesos. Recordem que l'Ajuntament de Tarragona no té pressupost aprovat aquest 2022 i que s'han aprovat alguns modificatius de crèdit precisament amb el suport o amb l'abstenció del PSC. Estarien fins i tot disposats a negociar uns pressupostos pel 2023, any electoral, amb el govern? Sí, home, sí. Nosaltres no... La gent el que vol són solucions. Vol política útil, no vol política de salón, d'aquesta absurda. Si volen que parlem de pressupostos, ho fem, però hem de parlar de pressupostos. Hem de negociar pressupostos. No fer el que va passar l'última vegada. Que se li fan 10 propostes absolutament assumibles i no volen ni parlar-ho. I quan veuen que els hi va malament per com ho podem, que està separat, i llavors ja no li aprovarien, llavors venen a buscar. Això no és seriós per parlar d'un pressupost de tants milions d'euros i d'un pressupost que afecta a tantes persones de manera directa o indirecta. Però nosaltres ho tenim clar. Oposició responsable. Mentalitat de govern, tot i no estan al govern, no, actualment. I si volen que parlem de veritat, ho fem, sense problema. I aquest govern, el que lidera Esquerra Republicana amb Junts i la CUP, quina nota li posa? Mira, millor que li posin els ciutadans, perquè jo no... Poden pensar que no sóc objectiu, tot i ser un ciutadà de Tarragona que ho pateix igual que tothom, no? Vostè pot opinar com qualsevol altre, evidentment. Sí, però... I segur que té criteri. No aproven. I mira que quan hi ha un canvi de govern, sigui com sigui, històricament ens demostra que sempre hi ha il·lusió, no?, de dir, a veure, no?, què fan els nous. L'opinió de la ciutadania de manera generalitzada està molt arrelada. No han portat aquest canvi que anunciaven i la ciutat està grisa. Vostè en aquests dies en què ha guanyat les primàries del PSC, bé, de fet no hi ha hagut com a tal primàries, però en fi, ha estat proclamat com a alcaldable, ha dit en més d'una ocasió, ha tret pit dient que és de Camp Clar i que el govern de la ciutat ha de invertir molt més als barris. Per cert, que repassant una entrevista que li vaig fer fa 3 anys, ja deia, és que la ciutat ha d'invertir més en els barris. I en aquell moment criticava el govern de Ballesteros perquè creia que invertia poc. Doncs li pregunto, en què s'ha de basar aquesta inversió en els barris? Vostè considera que els barris perifèrics estan discriminats respecte al centre? Mira, a Ballesteros li fotia canya amb això, i ho hem parlat mil vegades, i jo em ratifico. Li fotia canya i li hagués fotut igual, no? I vostè aquests dies està insistint molt en aquesta qüestió dels barris. Sí, com s'inverteix més? Mira, hi ha dues maneres. Una és el microurbanisme. El microurbanisme són les petites actuacions que milloren el dia a dia, des de la vorera, el parc, la jardineria, l'enllumenat, coses que estan molt bàsiques. Però és que la política municipal també és la política de les coses petites. Si no t'agrada això, doncs dedica't a altra cosa, no? Però també amb actuacions urbanístiques que puguin modular, que puguin irradiar canvis. Per exemple, el Vial Terradellas hauria de ser una altra nova gran avinguda des de Camp Clar fins a Bonavista, per exemple, que dignificaria aquella zona i que permetria que els solars colindants, que ara mateix allò sembla una altra cosa, que pugui créixer també a la ciutat, no?, d'una manera raonable, sostenible, verda. Això ha de ser una d'elles. El tema de la seguretat. Els barris, la seguretat, és un dels temes que més està preocupant a la gent. I això és com la piràmide de Maslow, no? Si jo no tinc les necessitats bàsiques cobertes, no em parlis de la resta. Sense seguretat no hi ha llibertat. I hi ha masses problemes. Nosaltres sentim testimonis molt durs, eh? De que tu arribis a casa després de treballar tot el dia i el que estiguis és un pis de davant ocupat amb sorolls, que fan plantacions de marihuana, que t'apunxen la llum... En sèrio? Això no. Si sóc l'alcalde, la seguretat me la quedo jo. Aquest és el meu compromís, perquè entenguin la importància que té actualment la seguretat. De fet, a totes les enquestes que s'ha fet, per exemple, una de la Diputació de Barcelona, la gran problemàtica que veu tothom és la seguretat. El que no podem fer és caure en els populismes de partits de color verd on es pensen que un estat policial és la solució. No.
el que hem de fer és polítiques socials, però també no hem de caure en aquest buenisme, no? Nosaltres serem taxatius amb la delinqüència. Les ocupacions delinqüencials, nosaltres crearem una unitat especial de la Guàrdia Urbana per tal de que això sigui un efecte dissuasori i també actiu. Tot això acompanyat de mesures socials, perquè al final, si no, és com als anys 80, que hi havia molta delinqüència comú, no?, que li deien la delinqüència és delinqüència, però bueno, no es va acabar només en policia, ni molt menys. Aquest missatge, senyor Villoles, em sona molt preventiu davant d'un avenç de l'ultradreta. És que l'ultradreta... Li preocupa? Això especialment? Sí, em preocupa l'ultradreta, sí. I per això aquest missatge, entre cometes, dur en clau de seguretat? No, és perquè és el que preocupa la gent. O sigui, la gent... Nosaltres hem de buscar solucions als problemes. I el problema més greu que té la immensa majoria de la ciutadania és la seguretat. No haig de parlar de seguretat. Què haig de parlar? Li parlo de, què sé, de la jardineria, quan la gent no és el seu problema, és la seguretat. Que faran un populisme ranci i que es pos l'ultradeta? Sí, però tampoc ens ha de sorprendre. Sempre fan el mateix. Sempre els immigrants són els dolents, sempre és el mateix, no? Nosaltres el que hem de fer és combatre ideològicament això. Ningú és delinqüent pel seu origen, per la seva raça, per la seva religió. Això és absurd. És absurd. El primer motiu de la delinqüència és la pobresa. El que hem de lluitar és perquè tothom pugui viure bé, que tingui formació, que tingui sortides professionals, que pugui estudiar. Això són les polítiques socialdemòcrates. Això és l'ascensor social, que és una cosa que no m'acaba de convèncer, no? Però és això, és les oportunitats, no? Que Tarragona sigui una ciutat d'oportunitats, que no hi hagi guetos. I a Tarragona hi ha un cert perill de que pugui haver algun gueto, si no fem alguna cosa, no? I sí, clar que em preocupa l'extrema dreta, i l'hauria de preocupar a tothom. Hi haurà temps per parlar de seguretat i de moltes altres qüestions, perquè tenim un any per davant fins a les properes eleccions. Acabo amb dues coses molt concretes. Continuarà sent diputat al Parlament? Sí, fins que si surto d'alcalde, òbviament ho deixaré. Sí, però li preguntava en aquest proper any. Sí. I ja t'he decidit la número 2, la segona, la persona que l'acompanyarà de número 2? La llista, com li deia, hi haurà temps. Com vostè ha dit, tenim un any per davant i també hi haurà temps per parlar de la llista. Molt bé, doncs ens esperarem. Rubén Viñuales, el cap de llista, l'alcaldable del Partit dels Socialistes de Catalunya a les eleccions de l'any que ve, ha estat el convidat en directe aquest matí de dilluns a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Rubén Viñuales, moltes gràcies, molta sort i que vagi molt bé. Bona mala a vosaltres. Rubén Viñuales, com dèiem, avui, aquest matí de dilluns, el convidat aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona.